No necessitem a Catalunya estelades que tapin les conseqüències pèssimes de la gestió del govern del senyor Artur Mas. Per tant, crec que en aquestes eleccions s'ha d'explicar els costos dels riscos que alguns volen portar-nos. Alguns parlen amb certa lleugeresa de la meravella que seria una Catalunya independent. I jo crec que s'ha de ser responsable i s'ha d'explicar la veritat a la gent.